prevenció de lesions musculoesquelètiques en les tasques de la llar. Les tasques quotidianes que fem a la llar són molt variades i poden desencadenar problemes a nivell articular, tendinós, lligamentós i muscular, ja sigui per la seva mala execució o per ser massa repetitives. De quines tasques estem parlant, principalment? De les pròpies de la neteja, les organitzatives i de les de la cuina. En cadascuna d'elles hem de tenir molt en compte les posicions que adoptem i els materials i objectes que fem servir per dur-les a terme. Comencem amb la neteja i diferenciem. La neteja de vidres i rajoles, que implica diferents alçades, de manera que hem d'utilitzar escaletes o bancs que ens permetin accedir als llocs més alts. Així evitarem sobrecarregar les espatlles i la musculatura del coll. També previndrem tendinopaties i contractures musculars i, alhora, aconseguirem estabilitat que ens evitarà caigudes i el fet d'haver de treballar de puntetes. Per a la neteja del terra, hem d'utilitzar escombres, pals de fregar i aspiradors adequats a la nostra alçada. Així evitarem mals d'esquena per una excessiva inclinació cap endavant i eludirem sobrecarregar-nos les espatlles. Les tasques organitzatives són, entre d'altres, les d'endreçar la llar, planxar, anar a comprar i fer els llits. Comporten molts moviments repetits de flexió de tronc, amb pesos que cal transportar i col·locar en diverses altures. Per tant, per prevenir possibles mals d'esquena, és convenient pensar a flexionar els genolls i, de tant en tant, fins i tot fer petits estiraments. També és important organitzar els elements a altures accessibles i, sempre que calgui, utilitzar una escala. A l'hora de planxar, s'ha d'adequar l'alçada de la post per evitar lesions d'esquena i prevenir tendinopaties a l'espatlla i al colze, tenint en compte el pes, la mida i el lliscament de la planxa. A la cuina, cal vigilar amb les possibles lesions en mans, colzes i espatlles, tenint en compte el pes de les cassoles i tota la resta d'estris, i usant sempre ganivets i tisores que s'adecuin a la mida de la nostra mà. I recorda, si tens qualsevol molèstia, dolor o limitació de moviment, consulta-ho amb el teu fisioterapeuta de confiança.